Bé, avui parlarem de com hem d'alimentar-nos en l'etapa de les persones grans, de les persones de la tercera edat. Com hem de fer una alimentació variada i equilibrada. Bé, com sabeu, en les diferents etapes fisiològiques de la vida, la composició del nostre cos va canviant. Per tant, les necessitats de quins nutrients necessitem més o menys també van canviant al llarg de la vida. Si ens centrem una miqueta en l'etapa adulta, en l'etapa de la tercera edat, hem de tenir en compte que hi ha una pèrdua molt important del teixit muscular i un guany també bastant important de la massa greixosa. Aquest fet determinarà, entre també algunes malalties que puguem tenir de base, l'alimentació que haurem de seguir, quins paràmetres haurem de tenir en compte i intentar personalitzar-la al màxim possible. Tanmateix, hi ha unes indicacions, unes recomanacions generals que seran les que començarem a parlar ara, tot seguit. En principi hem de tenir una alimentació rica en nutrients, amb nutrients bàsics, essencials, que són importants perquè el nostre metabolisme funcioni de forma correcta. Per tant, haurem d'intentar evitar al màxim possible tots aquells aliments que en diem ultraprocessats, és a dir, que tenen algun procés industrial com a base de la seva transformació, i després també tots aquells aliments que nutricionalment siguin molt pobres, és a dir, tots aquells aliments rics en molts greixos, en molts sucres. Per tant, aquests aliments hauríem d'intentar-los evitar al màxim possible i centrar-nos en aquells que realment ens aporten els nutrients importants perquè el nostre metabolisme funcioni de forma correcta. Els nutrients, anirem parlant una miqueta amb unes imatges que veureu a continuació, que més que nutrients són grups d'aliments que haurem d'anar combinant de forma correcta amb les diferents menjades que fem. Una de les peculiaritats també importants en l'edat adulta, en la tercera edat, és que les digestions acostumen a ser una miqueta més farragoses, una miqueta més lentes, acostuma a costar una miqueta més perquè els sucs gàstrics tampoc els alliberem de la mateixa manera. Llavors, si aquestes digestions volem que siguin el més suaus possibles i es digereixi tot de forma més senzilla, sempre s'aconsella menjar moltes vegades al dia, però en poques quantitats, i centrar-nos una miqueta en el que seria l'esmorzar, el dinar, el sopar, com a àpats principals, on allí hi hem de portar més aquests nutrients que dèiem més essencials. La resta seran petits picotejos, però amb aliments sans i naturals. Si busquem una miqueta aquesta varietat en quant a que nutricionalment sigui molt complet, hem de reflexar-ho en grups d'aliments. Llavors, ara us indicaré una miqueta quins grups d'aliments hi hauria d'haver en cadascun dels àpats. Comencem, si voleu, per l'esmorzar, on el que nosaltres sempre proposem és que hi hagi una part de cereal, que podria ser en forma de pa, si pot ser integral, doncs millor que millor perquè nutricionalment és més complet, tot i que dependrà també de les males digestions o bones digestions que la persona tingui. Després podríem posar-hi, si no hi posem pa, hi podríem posar uns cereals, però sobretot que aquests cereals que hi posem no siguin rics amb sucres, perquè normalment aquest tipus de cereals hi afegeixen molta quantitat de sucre i això hauríem d'intentar-ho evitar. I després hi podríem posar una part d'hidratació, que en aquest cas nosaltres sempre fem la proposta del làctic, perquè és un aliment que és ric en calci, en vitamina D i a més ric en proteïna, que aquesta proteïna també ens anirà bé pel que dèiem, per la pèrdua aquesta de massa muscular que acostuma a haver-hi en aquesta població. Si no és el cas de perquè el làctic no agrada o el làctic no ens senta bé, podríem tenir l'opció de sense lactosa, i si igualment no volem consumir llet de vaca o qualsevol tipus de llet de cabra o de qualsevol altre animal, doncs ho faríem amb una beguda vegetal. Aquestes begudes vegetals també hem d'anar molt en compte perquè normalment porten molta quantitat de sucre afegida i per tant hem d'intentar escollir una beguda que no porti un excés de sucre important. Potser la més completa o la que s'assimilaria o la que s'assemblaria potser una miqueta més a el que seria el làctic seria la beguda de soja, però també podríem anar amb una beguda de civada, amb una beguda d'arròs o amb un altre tipus de beguda d'origen vegetal, però sobretot que estigui enriquida amb calci i si a més està enriquida en vitamina D, doncs millor que millor.
Per altra banda, passaríem a el que seria aquest petit mig matí que podríem fer, no? Per no intentar passar més de 3-4 hores sense menjar res i que aquestes digestions no es facin tan pesades. Podríem fer aquest petit tentempié, on podríem incloure una peça de fruita, si pot ser en pell millor, podríem incloure un altre làctic, podríem incloure uns quants fruits secs si tenim les dents bé, i si no les tenim bé els podem xafar i menjar-lo com si fos una mica de farineta dintre, o incloure'l dintre de qualsevol altre element. I després passaríem al que seria el dinar, que seria nutricionalment l'àpat més complet i energèticament on hi hauríem de posar més aliment. Llavors aquí hauríem d'intentar combinar sempre 3 grups d'aliments, on hi hauríem d'incloure la verdura, que podria ser crua o podria ser cuita. També hi hauríem d'incloure la part proteica, que hem dit, no? I hem repetit, tan important sobretot amb aquesta franja d'edat. Aquesta proteïna, perquè sigui d'alt valor biològic, és a dir, que s'absorbeixi de forma correcta, la podríem tenir d'origen animal, com pot ser la carn, potenciar més les carns blanques que les carns vermelles, el peix, on podríem incloure tant el blanc com el blau, l'ou, i si no ens va tampoc el que seria la proteïna d'origen animal, doncs podríem anar cap a la proteïna d'origen vegetal, com podria ser, per exemple, la soja texturitzada, el tofu, el tempeh o el seità. Llavors, això com ho acabaríem de lligar? Doncs també afegint-hi el grup dels hidrats de carboni, que és aquella font energètica, aquella font que ens aporta aquesta part d'energia que també és necessària, que la podríem combinar amb diferents ingredients, intentar incloure una o dues per menjada com a màxim, que podria ser posar-hi pa, o posar-hi patata, o posar-hi arròs, pasta, si poden ser tant l'arròs com la pasta integrals, doncs millor, pel que dèiem, que nutricionalment també són molt més complets, i si no també hi podríem posar la llegum, que la llegum no només és una hidrat de carboni, sinó també una font de proteïna. Llavors, de postre, què podríem fer? O menjar-nos-ho de cop, o com que la digestió a vegades acostuma a ser una miqueta més pesadeta, doncs esperar-nos mitja horeta, una horeta, i menjar-nos les postres, que podria ser o fruita o alguna base làctia sense sucres afegits, com podria ser un iogurt natural, un got de llet o un tall de formatge, o uns quants fruits secs també. Llavors, com ho acabaríem enllaçant també això? Doncs fent un berenar, sobretot si es sopa tard. Si a vegades es sopa aviat es pot fer inclús un berenar a sopar, però si se sopa tard doncs es pot fer aquest petit berenar que aniria una mica enllaçat amb el que dèiem del mig matí. Podríem fer aquesta peça de fruita, aquest làctic, o si inclús tenim una miqueta més de gana, abans de picotejar qualsevol altra cosa, doncs podríem fer ni que fos una torradeta integral amb una miqueta de formatge o de paté vegetal o alguna opció saludable. I llavors passaríem al sopar. El sopar acostumem a recomanar-lo que sigui fàcil de digerir, la qual cosa intentem incloure més la verdura cuita que la verdura crua, que sigui més cuita, inclús una miqueta passadeta, que no que quedi al dente, perquè es pugui mastegar bé i es pugui digerir fàcilment. I llavors, com a proteïna, inclouríem aquí més el que és l'ou o és el peix, perquè la carn, per la seva composició, també costa una miqueta més de digerir. Després hi podríem incloure, si volguéssim, l'hidrat de carboni, aquí sí que intentant no repetir-ne més d'un, si en menjo un no en menjo l'altre, si posem la patata, la pasta, l'arròs, la llegum, el pa, i anar-ho combinant cada dia podríem posar-ne un de diferent. Però també recordo i recalco que en funció també de les necessitats de la persona. Hi haurà aquella persona que necessitarem enriquir una miqueta més energèticament, la qual cosa introduirem més l'hidrat de carboni, hi haurà altre tipus de persona que no ho necessitarem i potser haurem d'afluixar una miqueta amb l'hidrat de carboni i potenciar algun altre aliment com pot ser més la proteïna o la verdura. I com acabaríem aquests àpats? Doncs amb aquestes postres que podríem fer una mitja horeta, una horeta després, també igual que hem dit amb el dinar, o amb fruita o amb algun làctic, però sense sucre afegit. La hidratació, en aquesta fase i en totes les de la vida en general, sempre es recomana que com a beguda habitual sigui l'aigua. Hem d'intentar evitar els sucs, sobretot els sucs tant els naturals com els artificials, però sobretot aquells que porten sucres afegits. També evitaríem el que serien les begudes ensucrades o begudes amb gas i limitar o inclús eliminar, si podem, al màxim possible l'alcohol.